Bé, enguany estem consolidant el quart dia de festival. El dijous 28 doncs, estem fent amb l'autocar de Red Bull Turbàs a la plaça de les Neus, estem fent 2 actuacions i fem la jornada inaugural. Això ja s'ha consolidat aquest any, ho vam fer l'any anterior i aquest any doncs, ja està agafant molt de pes aquesta iniciativa, que és oberta a tot el públic. Consolidem també el tercer dia de festival, que fèiem el diumenge, i per tant el festival cada cop està creixent més, cada cop tenim més audiència i bé, estem encantats. Bé, en quant als caps de cartell hem fet una molt forta aposta pels grups nacionals. Tenim a la Casa Azul, que tenim moltes ganes, que tocaran dissabte. Faran un show que el recomano especialment perquè és molt visual i vem tota la banda i serà molt enèrgic. I també els Love of Lesbian, com a caps de cartell nacional. Love of Lesbian no cal en presentacions, és un grup que està triomfant molt els darrers anys, estan a tots els festivals i sempre han vingut com a públic al Faraday i hem fet un esforç també per poder venir al nostre festival perquè ja els agraïm molt. I pels caps de cartell internacionals tenim a Herman Dion i Jo Raus. Però a nosaltres el que ens agrada dir és que sempre donem cabuda a tots aquests grups que són emergents i que ens han caracteritzat per això el Faraday, no? Doncs que hi ha molts grups que la gent no coneix però que primeres actuacions els veu al Faraday per primer cop. Des de les primeres edicions, des de Nacho Vegas, Lori Meyer, Sunday Drivers, Facto de la Fe i les Flores Azules van fer el primer concert aquí el 2004. Ara estem a la 9ª edició i sempre intentem donar cabuda a tots aquests grups novells que recomano que entri la gent a la pàgina web, a faraday.tv, i allà que vegi tota la informació dels grups que creiem que són molt interessants. Ui, n'hi ha un munt. Per començar, Copa Lotus, el grup vilanoví, que creiem que està fent una proposta molt interessant i creiem que hi ha moltes apostes, des de l'Isal Colam, Pegasus estan entrant amb molta força, van tocar el Primavera Sound, van tocar també el Sonar. El format des del principi hem intentat que no se sobrepessin les actuacions. Això és una cosa que sempre ens ha agradat, perquè als grans festivals també, clar, hi ha moments que mires el cartell i dius, ostres, si solapa aquest grup amb aquest altre. Llavors el que intentem és, tenim 2 escenaris, l'escenari Estrella d'Am, que és l'escenari gran, i l'escenari Tic Tac, que és l'escenari més petitet, i entre aquests 2 escenaris es van intercanviant les actuacions. Però també fem el A Viva Veu, el Faraday a Viva Veu, que això ho fem a actuacions, concerts acústics el dissabte, abans d'obrir portes, al Molí de Mar, al Suncito farem algunes actuacions, recomanar també a la gent que es passi per aquestes actuacions que són gratuïtes, i tindrem actuacions el dissabte al Suncito i el diumenge a la piscina del Ceferino. Volem fer actuacions allà, que hi hagi algun punt aquàtic. Entenem que des del principi hem tingut una línia artística molt acurada on hem intentat que aquestes propostes emergents, que ni els propis crítics musicals del país de vegades els han vist aquests grups i els veuen per primer cop al festival, intentem que aquestes propostes que les fem al Molí de Mar també portar-les al poble. Llavors aquestes actuacions creiem que pot anar bé per si la gent no sap si venir o no al festival, pugui veure i fer una prova i llavors dir, escolta, m'animo i vaig al festival, no? Bé, sempre hem fet festes de presentació del Festival Faraday al Molí de Mar, ens han donat moltes oportunitats per part dels sponsors sobretot i de la gent que ve al festival, que ens diu, ostres, i no voleu créixer, però, o sigui, si us plau no sortiu d'aquí, però aviam si podeu muntar alguna cosa més i us podeu dedicar una mica més a portar aquestes propostes culturals a la ciutat. Bé, nosaltres hem agafat tots aquests inputs positius i els hem enfocat amb 2 festivals més que vam fer l'any anterior, que va ser el Faraday Major, que aquest any el fem el 21 de juliol, ve els Amics de les Arts, Mishima. Puc donar una novetat, que és que ho farem a la Daurada, allà a la plaça del Trajo de Garbí, el que és el moll de Ponent, al final. Sempre hem volgut apropar la música a lo que és una cosa que tenim a Vilanova, que potser no hem explotat del tot, els vilanovins, que és la façana marítima, no? I creiem que és una marca de ciutat que s'ha d'explotar i s'ha d'exportar cap enfora, no? Llavors, això. Després també tindrem el Faraday de tardor, que es farà a l'octubre. Hem format un grup de festivals i hem acordat posar-li a petit entre tots. Estem entre el Pop Art, la Fònica i diversos festivals, el Palm Fest de les Terres de Tarragona. Hem intentat crear sinergies entre aquests festivals i donar-nos informació i arribar a punts en comú per lluitar conjuntament. Són festivals que es fan fora de l'àrea metropolitana de Barcelona i que creiem que la unió fa la força. Llavors, bé, a nosaltres sempre, des dels inicis, ens agrada, o ens ha agradat, tenir
un equilibri pressupostari que depengués més de la nostra força que no pas de demanar-la a l'administració, creient que l'administració ha de recolzar iniciatives privades com la nostra. Cal recordar que som una societat sense ànim de lucre, i aquest capital privat l'hem anat a buscar on? Doncs als sponsors i després posant un preu d'entrada el més just possible. L'acord amb l'Ajuntament és màxim, tenim molt bones relacions, en el sentit que tenim un molí de mar que ens agrada molt, que estem lluitant per no perdre'l i per seguir fent les propostes aquí. Hi ha altres espais que volem explotar i que també estem tenint molts acords amb l'Ajuntament, però pel que és el capital pròpiament del festival, intentem com que ens creiem molt el que és la marca Faraday, exportar-ho a les marques i que es vulguin relacionar aquestes marques amb el festival. Llavors tenim uns sponsors que realment ens han donat una independència.